Soc la Patricia Denon i soc flautista. Als 7 anys, la meva mare, que és una gran aficionada al jazz, em portava a Sant Cugat en un local que es diu Bebop, es deia Bebop, on baixaves unes escales i bé, doncs allà als vespres es feien sessions en directe de jazz i jam sessions i etc. I bé, i ja de molt petitona ella doncs em portava a escoltar jazz. Amb la flauta doncs, va ser arrel dels 8 o 9 anys, donat que la professora de música de l'escola va parlar amb els meus pares i els va dir que jo tenia oïda musical i que podrien apuntar-me al conservatori, doncs em van apuntar al conservatori de Sant Cugat, on es realitzaven una sèrie d'audicions d'instruments perquè els nens veiessin amb quin connectaven, i després de veure molts concerts amb que feien els mateixos mestres del conservatori juntament amb alumnes que estiguessin avançats, doncs vaig veure un trio de flautes tocat pel que va acabar sent el meu primer mestre de flauta, el Josep Ferrer, i dos alumnes seus, i em va entusiasmar i vaig triar-la. La música per mi és la manera més maca de viure aquesta vida física que m'ha fet estar aquí. És una manera de viure, no només és un ofici, perquè realment ets músic perquè ja neixes amb una sensibilitat predeterminada. També és veritat que no tot és la sensibilitat amb la que neixes, eh? Va ser un desig, no va ser ni una pretensió, però m'encantava tocar la flauta. Quan va començar a sonar, jo recordo quan vaig començar a bufar aquell tubo i començava a fer sons, va ser una fascinació, i els nens, clar, es fascinen en seguida amb qualsevol cosa, no? Amb molta facilitat. I llavors vaig dir, jo vull fer això. Va ser una cosa escollida per ambdós parts. Jo crec que l'instrument, en certa manera, em va escollir a mi, i jo vaig escollir la música, també. Pujar a un escenari és una reacció bioquímica molt important, perquè tens l'adrenalina molt alta, tens totes les hormones molt, molt, molt amunt, i les has de tenir perquè has de fer música per davant de molta gent, i per tant has d'estar en aquest estat actiu, no? De nervi, no de nervis, però de nervi, no? I al mateix temps l'escenari et dona la mesura que tens respecte al món. És una sensació de ser molt petita i molt gran a la vegada. Soc molt petita perquè no soc més que una persona que toca un instrument i que trasllada un missatge. Però al mateix temps aquest missatge pot tenir molta repercussió en moltes persones que t'escolten.
dues vegades a la vida em vaig plantejar seriosament deixar la música, perquè la música té una part bohèmia, té una part encantadora, molt maca, però viure de la música és molt dur, és molt més del que la gent es pensa. Però no ho vaig aconseguir, m'ho vaig plantejar molt seriosament. I m'agrada dir-los als alumnes, jo he intentat deixar la música dues vegades, però realment, quan ho fas de manera seriosa i no ho aconsegueixes, perquè no pots prescindir de fer música i de dedicar-te a això, és quan realment te n'adones que és això el que realment ha triat la teva naturalesa, és el que a males el que et fa més feliç que altres coses. Si tens la vocació de fer música, no decidiràs, ja està decidit. Perquè ja és una vocació i és el que et deia, els peus t'hi portaran, és com una mena d'inclinació que tindràs sempre això encara que vulguis fer altres coses. Però si pren aquesta decisió, serà la més arriscada de la seva vida, però també serà la que el farà més feliç de la seva vida, la més plaent, la que l'omplirà més, la que farà viure-li les coses amb més intensitat, la que farà veure el món d'una manera diferent. També és possible que se senti sol en moltes ocasions, precisament per això, per tenir un tipus de vida diferent, però també dins d'aquesta soledat es trobarà amb gent que està en la mateixa situació i per tant els nexes són molt, molt íntims, molt. Per mi és la millor manera, si no, no seria músic. Thank you.